Són l'elenc teatral J.B. Foix, una de les companyies que participen durant el mes de novembre a la segona mostra de teatre de Sarrià Sant Gervasi. Jo, s'equivoca. No ets tu? El teatre amateur està ple de gent apassionada per aquest gènere que treballen diàriament per treure un projecte teatral. Alhora, però, afronten moltes dificultats per tirar-ho endavant i una de les més complicades és trobar un lloc on actuar. Des del punt de vista econòmic és el que més ens fa patir. Ja sabem que el món del teatre amateur és voluntariat, per tant els recursos són mínims, llogar una sala costa el que costa, llavors tenir opcions com aquesta, que és una mostra on t'ofereixen un espai, on t'ofereixen una voluntat, una col·laboració, el teatre amateur sempre, sempre serem agraïts. L'objectiu de la mostra és tant donar els espais, però recolzar tot, és a dir, districte ha posat a les seves mans si calia infraestructura, també ha ajudat a fer tota la part de la difusió. L'edició de la mostra de teatre d'enguany se celebra al Centre Cívic Vila Florida i hi participen quatre companyies. Estem preparant una representació que es diu El Testament d'en Nazi, que la farem el dia 27, amb 8 o 10 persones que venen, i tothom és gent gran, però amb ganes doncs, de participar i distreure's. Encara que tinguis problemes, aquella estoneta doncs, es passa bé perquè no penses en res més que en el que estàs fent. Ai, molt bé, jo ho he vist molt bé. La primera m'ha agradat molt i ara pues, és estupendo, sí, sí. Les pròximes actuacions seran el 20 de novembre amb la companyia La Fontmontina i divendres 27 amb el grup de teatre de la gent gran del Centre Cívic Vila Florida.